En els pròxims dies molts seran els que parlaran de la seva valenciania. Se solen acordar d'ella habitualment cada 4 anys aproximadament. Però vostès poden comprovar, ja ho han sentit fàcilment, qui parla de la nostra ciutat, qui parla dels nostres pobles, qui parla des dels nostres carrers, i no com un altaveu camuflat des de la meseta. Que no ens enganyem més. Els candidats que s'han presentat en candidatures purament valencianistes són els candidats que estan ací. Això és el més important d'aquest projecte. Els nostres candidats, les nostres persones, com la que li vaig a presentar ara. Començar en política molt jove, en Unió Valenciana, arribant a ser el president de les seues joventut. Va fundar Opció Nacionalista Valenciana, siguent el seu secretari general, càrrec que també ocupa avui en dia en Units per València. Però com el mateix diu, lo important d'Units per València són les persones i els seus projectes. Senyores i senyors, en don vostès, el secretari general i candidat d'Units per València a la Generalitat Valenciana, Carles Joví i Anyó. Gràcies per haver vençut l'aigua i el 50è partit del segle que està disputant-se en aquests moments i que podria fer perillar en qualsevol altre partit l'assistència, però així és evident que els nostres colors són altres. Acabem avui un mes de precampanya en la que hem estat presentant les candidatures d'Units per València per pobles i comarques. I acabem així no per casualitat. Acabem així perquè València és el cap i casal del regne. És la ciutat més important per a qualsevol valencianista. I ho fem en la millor persona que podríem triar per encapçalar una candidatura. L'heu sentit. Miquel Ramon i Quiles seria, sense cap dubte, la millor persona per encapçalar un ajuntament de la importància que té València. Mireu, durant este mes que hem estat passejant per ell, m'he pogut donar compte d'una cosa, que alguns mos donaven per morts. De fet, porten 12 anys intentant que mos morim. Però us porto una bona notícia. No és així. No estem morts. Tot al contrari. Estem començant en estos moments a prendre vol. Som més que mai, no vull gastar la mateixa paraula que gasten estos, som més que mai la força valenciana, som el futur d'esta terra. He vist en cada un dels pobles que he xafat a gent en ganes, en il·lusió, gent treballadora, gent que se ho creu, gent que no s'ha deixat vendre per ningú. I això és el millor que pot tindre un partit. Gent que de veres crega que són la força valenciana, que tenen que estar ahí, que sense ells València no podrà arribar a ser mai el que deu de ser. Així en València hem d'aconseguir el que ha dit Miquel en un discurs molt llarg, se resumeix en un concepte molt xicotet. València ha de tornar a ser capital de la nostra pàtria. I això no ho farà ningú només que nosaltres, perquè ja han passat per l'Ajuntament. Se'n recordeu, els que sou més majors, els més jovenets no se'n recordareu, però ja fa molts anys. Però ja fa uns quants anys, València la governà el PSOE. I com no se creia a València, la va llançar a perdre. I ara la governen els populars. I com no se creu en València, l'han convertit en un parc d'atraccions per als turistes. I València ha de ser el cap i casal del regne, ha de ser la nostra capital i ha de ser la ciutat per als seus ciutadans. I això s'aconsegueix en un partit com Units per València i en una persona com Miquel Ramon i Quiles. Mireu, farà unes 3 hores estava en internet, que és una de les coses que fem ara habitualment i que no sé com fa uns quants anys podíem viure sense això. I estava mirant un vídeo de la presentació de les candidatures d'un altre partit que casualment té la seva seu en este mateix carrer.
I en aquesta presentació de candidatures ha eixit una alcaldessa d'un poble de l'Horta que s'ha dirigit als assistents demanant disculpes perquè té el gran defecte de parlar en valencià, que la perdonaren si se passara al valencià. Jo sé parlar en castellà, no tinc cap de problema en parlar en castellà, però mai en ma vida demanaré perdó per parlar en la llengua en la que m'ha parit ma mare. Ixa és la gran diferència entre els que se diuen valencianistes, els que es pensen que el valencianisme es pot comprar com un traje en Forever Young, i nosaltres. Nosaltres mos ho creguem. I com mos ho creguem, anem a treballar, no per al dia 22, anem a treballar a partir del 23. Tenim un gran projecte que oferir al nostre poble. Tenim molt bona gent per dur avant aquest projecte i en la vostra força ho anem a aconseguir, en la força valenciana. Moltes gràcies.